La ciutat de Sabadell serà Ciutat Catalana de la Cultura l'any 2024. El municipi va llançar a disposar de tots els requisits que demana l'organització. Per parlar de tot plegat ens acompanya l'alcaldessa de la ciutat, la senyora Marta Farrés. Bones. Hola, què tal? Gràcies per ser amb nosaltres a l'informatiu. A vosaltres, un plaer. Bé, Sabadell, Ciutat de la Cultura Catalana l'any 2024, com us sentiu? Home, la veritat és que amb molta il·lusió, amb moltes ganes. La veritat és que ha sigut una notícia fantàstica, no? Després de tants mesos que portem de notícies molt complicades per la ciutat i pel país, jo crec que una notícia com aquesta, de ser capital de la cultura, ens omple d'orgull. I la veritat que, ja ho dèiem, no? És moment d'obrir les ampolles de cava, no? Encara que sigui durant una estona, i després, òbviament, amb moltes ganes de posar-nos a treballar. Què significa per la ciutat de Sabadell acollir aquest gran esdeveniment d'àmbit nacional? Doncs mireu, bàsicament Sabadell és una ciutat on la cultura és un element fonamental, on jo crec que en aquesta pandèmia ens n'hem donat compte de com de necessària és aquesta part, no? Sobretot quan no l'hem tingut, no? Per desgràcia, de vegades fins que no veiem les coses que no podem fer no ens en donem compte de la importància que tenen, i per tant poder treballar amb aquesta capitalitat ens dona, la veritat és que una gran projecció de ciutat, no? De poder treballar internament projectes a futur, de poder donar aquesta participació amb les entitats, amb el teixit associatiu de la ciutat, amb el teixit econòmic, que n'estic convençuda que també hi participarà, i per tant poder tornar a pensar en positiu, no? Que jo crec que és molt, molt important en els temps que estem, no? I per tant ha de ser allò la punta de llança per realment el 2024 fer una capital de la cultura espectacular, cohesionar i després, sobretot, que això quedi. És a dir, no només és durant aquest any, que serà molt important, sinó que ens serveixi, òbviament, després en un futur per continuar-ho tenint. Justament dijous dèieu que l'organització també volia que això fos un revulsiu per la cultura i que aquests 3 anys que ara venen s'aprofitin una mica per donar aquesta embranzida tan necessària al sector cultural. Sí, això és una mica el que et comentava, només un sector que ha estat especialment maltractat durant aquesta pandèmia. Per tant, jo crec que és una manera d'enxufar molts ànims, moltes ganes de situar-ho de forma molt clara en agenda política, de dir estem aquí, ho anem a fer plegats, de donar-los tot el protagonisme amb ells i amb elles, perquè al final seran de veritat els protagonistes. I jo crec, com et deia, que és una manera de començar a teixir aquest fil que ens arribarà fins al 2024 i més enllà. I per tant, a més, les reaccions que hem tingut a la ciutat han sigut, la veritat és que meravelloses, la gent s'hi ha sumat, la gent en té ganes i per tant, diguem, és un caramel o un bombonet, jo crec, molt, molt important per la ciutat. Senyora alcaldessa, com ha sigut tot el procés d'elecció fins a conèixer a dijous aquesta notícia? Doncs bé, la veritat és que són processos bastant complicats, no? Perquè en molt poc temps has de fer molta feina, perquè has hagut de presentar un dossier molt treballat, i per tant ha sigut allò treballar molt a contracorrent, només molt difícil, no? Perquè era la part presencial, i sobretot quan es va fer tota aquesta candidatura, encara no ens podíem veure pràcticament presencialment, per tant haver de treballar online aquestes coses encara ho fa més difícil, però com et dic, jo crec que hi ha hagut una gran vocació i una gran motivació de totes les entitats, i a més permetem que et digui en aquest punt, no? Perquè crec que és un tema important, que tot i que hem sigut els únics que ens l'hem presentat, això no significa que sigui un projecte que ens els hagin donat només perquè fóssim els únics que ens presentéssim, perquè de fet en edicions anteriors hi ha hagut gent que també només havia presentat una sola candidatura i havien decidit que no se li donava i que tornaven a obrir el procés, no? Per tant, realment s'ha valorat molt l'esforç, així se'ns va traslladar també per part dels organitzadors de la capital de la cultura, i la veritat, com et deia, moltes ganes que una ciutat amb la potència que tenim a Sabadell, que al final som de les ciutats més importants de Catalunya, tinguem l'oportunitat de poder treballar això. Una de les coses que ha valorat l'organització és la gran infraestructura cultural i també el teixit associatiu de la ciutat de Sabadell. Sí, la veritat és que jo crec que són d'aquelles coses que quan les tenim a casa no les valorem prou, no? I que ara ens han permès realment que uns tercers, no? Que al final no estan acostumats a tenir-ho, valorin, i la veritat és que ens deien que estaven molt contents de la importància que té la cultura a Sabadell, no? Amb entitats potentíssimes, que no les diré perquè després me'n deixo moltes i per tant no vull deixar-me ningú, i després òbviament amb una xarxa d'equipaments culturals molt i molt potent, no? I per tant, per això aquest element ens va fer animar, no? Quan a nosaltres ens ho vam plantejar, la possibilitat de poder presentar-nos en aquesta candidatura, la veritat és que vèiem que realment teníem els condicionants dins la ciutat per poder-hi optar, diguem, amb molta energia i sobretot per fer-ho molt bé, no? Que és el que volem. I com han rebut les entitats i els agents culturals de la ciutat
aquesta notícia? Doncs bé, la veritat és que amb moltes ganes, no? Ja hi havia, no? Fins i tot a les xarxes, doncs, gent que ja començava a fer logos, eslògans. Nosaltres volem que passi això, precisament. No és una capital de la cultura ni del govern ni de l'Ajuntament, és una capital de la cultura de la ciutat. Per tant, aquí és molt important que la gent s'ho facin seus, no? Més enllà de que, òbviament, nosaltres hem de ser-hi per ajudar i impulsar, però la gràcia és, òbviament, que la gent s'ho senti seu, perquè al final és una capital per la gent, no? I per tant, jo crec que amb moltíssima il·lusió, no? I aquests dies hem rebut un munt de missatges de felicitació, d'entitats que ja ens estan dient, i ara què hem de fer? I per tant, aquesta és l'energia que dèiem, aquest revulsiu és això, no? És que la gent li agradi, que realment ens hi posem a treballar tots plegats. Per tant, entenc mesos molt intensos, justament d'aquí un mes hi haurà aquesta signatura oficial, doncs, que la ciutat assumeix, no?, aquesta organització, i després entenc que s'haurà un calendari que serà intens, no?, com deies. Molt intens, perquè ens sembla que el 2024 quedi molt enllà, però el tenim a tocar, no?, i són projectes, a més, doncs, de molta envergadura, no?, tècnica i econòmica, per tant, ens hi hem de començar a posar, diguem, com et deia, ara obrim l'ampolla de cava, però que l'endemà, diguem, ens hem de començar a posar a treballar ja, i a més perquè, a més, com que ha de ser un projecte molt consensuat, sobretot jo crec que hi ha tota una part, doncs, de que tothom se'n senti partícip, que òbviament no volem passar-hi de pressa, sinó que ens hi volem, doncs, també destinar-hi temps. En aquesta línia, senyora alcaldessa, la iniciativa ha anat de la mà també d'altres forces polítiques. Com ha sigut tota aquesta organització de la candidatura? Bé, jo la veritat és que ho vaig dir en la roda de premsa perquè crec que s'ha de ser molt sincer. No, jo era un tema de la capital de la cultura que com a alcaldessa i com a govern, doncs, nosaltres no ho teníem en agenda, i va ser a través de la senyora Lourdes Ciuró de Junts per Sabadell, doncs, que un dia, quan estàvem negociant altres temes de la ciutat, va plantejar aquesta possibilitat, no? La veritat és que a mi em va entusiasmar quan ella m'ho va explicar, li vaig dir, ostres, em sembla una molt bona idea. I li vaig dir, escolta, som-hi, és a dir, posem-nos-hi tots plegats, no? I jo des d'aquí agrair també, doncs, en aquestes forces polítiques que no estan al govern però que fan una oposició constructiva, que quan s'ha de criticar, critiquen, que també ho fan, només faltaria, però que estan disposades també a sumar, no? Sobretot a diferència d'altres, doncs, que els hi costa molt sumar, no? Jo crec que al final construir una ciutat és això, que tu tinguis els teus projectes, els intentis portar en agenda. El govern, jo crec que som molt generosos en això i ho continuarem sent, perquè crec que ho he dit sempre, que al final la ciutat no és meva, ni és de l'oposició, ni és d'un determinat partit polític, la ciutat la fem entre tots i totes, i per tant qualsevol bona idea que es pugui realitzar, perquè evidentment ha de poder ser realitzable, doncs tindrà tot el nostre suport i el meu personal, òbviament. Tenim que l'esdeveniment també serà de portes endins, no?, viscut a Sabadell, però també de portes enfora, no? El que busca també és, doncs, donar-se a conèixer a tot Catalunya. Serà important, per Sabadell tenir aquesta capitalitat, entenc, durant tot un any. Sí, Sabadell és una ciutat que, diguem, ja per manera de ser, ja exercim normalment de capital, i a més ens agrada ser capital, però òbviament, doncs, posar-hi el focus en aquest cas, i a més en un tema de cultura, no?, a mi em fa especial il·lusió, no?, perquè sempre parlem d'economia, sempre parlem d'infraestructures, però de vegades no parlem prou de cultura, no?, i per tant obligar-nos tots plegats a també posar aquest focus en la cultura, jo crec, com et deia abans, que és una molt bona notícia per la ciutat. La cultura, una eina imprescindible, doncs, que ara, en època de pandèmia, encara s'ha fet, doncs, molt més evident. Com esteu ajudant des de l'Ajuntament a sortir a tot el sector cultural d'aquesta pandèmia que estem vivint? Doncs bé, amb diferents línies, algunes, doncs, fent subvencions, doncs, per les entitats, doncs, perquè hi puguin optar part de les ordinàries, fent tot el que podem programar en aquests moments, ja ho hem començat a fer l'any passat, doncs, de quilòmetre zero, és a dir, aquells diners que l'Ajuntament destinem, doncs, que se'ls enduguin les empreses i les entitats culturals de la ciutat, intentant reprogramar-ho tot, intentant tenir els teatres oberts, fent les mesures de seguretat, doncs, perquè els espectacles es puguin dur a terme, possibilitant espais a la ciutat, doncs, perquè ningú no hagi de desprogramar i tot el que puguem, doncs, es pugui realitzar. Crec que també hem de ser molt sincers, que al final, per desgràcia, doncs, els ajuntaments en general, doncs, podem aportar el nostre gra de sorra, però per desgràcia, doncs, també diguem, tenim una actuació limitada i per tant des d'aquí, doncs, també demanar als governs que els hi pertoca, que sobretot és el govern de la Generalitat i també de l'Estat, i que són els que tenen més capacitat també econòmica, doncs, que ajudin en aquest sector cultural que realment és tan imprescindible i que necessitem no només cuidar físicament a la gent, no només la part aquesta, doncs, de sanitària, que també hem vist que és tan important aquests dies, cal cuidar també l'ànima, i la cultura, doncs, ens cuida tots plegats també aquesta ànima, que ens l'hem donat compte aquests temps, doncs, que també cal que ens cuidem. Doncs amb això ens quedem, amb aquest anhel de cultura. Moltes gràcies, Marta, per haver-nos acompanyat un dia més a l'informatiu. Moltes gràcies a vosaltres. Marta Ferrés, alcaldessa de la ciutat de Sabadell, que ha passat per l'informatiu de Televisió Sabadell Vallès per explicar-nos que Sabadell serà la ciutat capital de la cultura catalana l'any 2024.